Diríem, sempre ens pensàvem que era la que no servia per res. Llandeta i llanda d'esta. Bueno, no és com esta. Ella sí que té valor. Però l'han deixat preciosa, eh? L'han deixat preciosa. Això d'aquí? Carlos, quan ho fèiem aquí a Vallbona, dalt a 14 dies, aquí posàvem, fent pasteta, d'aigua i farina, posàvem una cullerada aquí. Ara no es feia servir. I quan vam portar els restos de Beat Maties, el Domingo diu, ja no ho posarem, ja no ho posarem, ja no ho posarem. Dic, Domingo, mira, de moment, fins que no es faci el rei, de moment, jo crec que el millor lloc és aquí.